Benvinguts a Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Gegants de Gel, del Joan Benasiu, publicat per Edicions del Periscopi. Això d'un francès, un anglès, un mexicà, un xilè i un valencià que es troben en un bar i el que podria semblar un acudit no ho és. En Joan Benasiu explica una història plena d'històries al límit del món, a Ushuaia, al sud més extrem de l'Argentina. Allà és on es troben tots aquests personatges que ens expliquen les seves històries particulars a través d'un narrador testimoni que es converteix a estones en protagonista. Benasiu té la qualitat de fer-nos entrar en la narració dels personatges agafant la veu de cadascun d'ells com si fos la pròpia. Així, passa de la tercera persona a la primera amb naturalitat, com si fos el més normal del món. Ens sentim com a pròpies aquelles històries i patim, gaudim, sentim com els personatges en qüestió. Totes les històries són històries de límits, de fronteres. Els personatges que es troben en aquell bar estan fugint d'alguna cosa que els ha marcat, de moments personals difícils. La majoria són fugides endavant d'un passat que no havien explicat a ningú. I el narrador també en forma part perquè representa que és el mateix autor qui les ha sentit explicar. Ell està present en aquell bar, un local acollidor de la ciutat argentina, regentat per una mestressa polonesa, enyorada del seu país, i també amb una història de fugida darrere seu. L'estil de Benasiu no és pas sobri, de fet, al contrari. El text està ple de circumloquis, de giragonses, de cites literàries d'autors reals que el narrador ens va fent arribar relacionant-les amb allò que està succeint a la novel·la, però no per això la lectura és lenta o avorrida. De fet, és el contrari. Ens apassiona a mesura que avancem. Una vegada més, Periscopi ens fa arribar una novel·la especial, una història que fuig d'allò més comercial, i novament l'encerten. Ens obren noves perspectives literàries del nostre país.